Soc Josep Banyuls, professor del Departament d'Economia Aplicada de la Universitat de València i des de fa dos anys participo en el projecte d'innovació educativa InnovaGent, que és un projecte que té com a finalitat incloure la perspectiva de gènere dins de l'àmbit educatiu. Incloure la perspectiva de gènere en les matèries d'economia permet fer visible tot el que hi ha més enllà de les transaccions mercantils. L'economia convencional centra l'anàlisi en els intercanvis que tenen un preu monetari i crea la ficció de que l'economia gira al voltant de les activitats que generen beneficis econòmics. En definitiva, l'economia convencional és una perspectiva capitalista, enfocada al mercat i patriarcal, que a més esclou una gran part de la població. Pràcticament la meitat de la població fa activitats fora del mercat. Però en realitat, l'economia són moltes més coses. Són també les tasques domèstiques, són també les tasques de cura de persones, les activitats que fem de manera recíproca, el voluntariat, coses que no es fan per obtenir remuneració monetària, que no passen per el mercat i sense les quals la vida no seria possible. Fent ús d'una perspectiva de gènere, tenim una visió molt més completa i inclusiva de l'activitat econòmica. Mostrem tot allò que el mercat no considera i oblida. A més a més, la perspectiva de gènere també permet veure com la situació d'homes i dones en l'àmbit mercantil, en el mercat de treball, en l'activitat econòmica, en l'estructura productiva i ocupacional dins de les empreses, són situacions diferents. Traslladar totes aquestes qüestions a l'aula comporta repensar els conceptes, mostrar amb les dades les diferències que trobem entre homes i dones i introduir també l'anàlisi específica de per què existeixen aquestes diferències, quines polítiques són necessàries per canviar la realitat i construir també simultàniament en aquestes polítiques un món més just i igualitari. Què vol dir tot això? Doncs, si agafem com a exemple l'anàlisi laboral, implica per exemple, que el concepte tradicional de treball ja no ens aprofita i que cal considerar com a treball també les activitats de fora del mercat, el que no es fa a canvi d'un salari, d'una remuneració. Però això suposa necessàriament parlar també de desigualtats en el repartiment de les tasques, també de com la quantificació de les dades està esbiaixada des d'una perspectiva androcèntrica, de com les relacions entre homes i dones són desiguals i, òbviament, abordar també per què existeixen aquestes diferències i quines són les seues causes. També Incloure una perspectiva de gènere ens permet interpretar millor l'àmbit del mercat. Les diferències de gènere que trobem entre professions, entre trajectòries professionals de homes i dones, en les diferents condicions d'ocupació que també trobem entre homes i dones i també, per exemple, en les formes d'inserció laboral. Això també ens porta necessàriament a parlar de les polítiques a adoptar per a reduir aquestes escletxes de gènere observades dins de l'ocupació, dins de l'àmbit mercantil, en l'atur, en les condicions de treball i en totes les qüestions que conformen aquest mercat laboral. En definitiva, considerar la perspectiva de gènere en l'anàlisi econòmica suposa superar la miopia analítica que ens amaga la realitat que està més a prop de les persones, de la vida i del benestar. Ens fa veure que això que anomenem mercat de treball i activitat econòmica són molt diferents per a homes i per a dones. Moltes gràcies i espero que aquesta informació vos hagi sigut útil.